El formatge és el producte per excel·lència de la Masia Can Bordoi, una petita explotació familiar de Cardedeu que ha participat a la primera edició de Benvinguts a Pagès. Nosaltres des de fa 30 anys que hem començat fent llet pasteuritzada, repartint a domicili. Amb el temps hem anat fent altres tipus de productes, entre ells el formatge, i ara és el que estem promocionant més aquests dies. La Masia ha obert les seves portes a tots els curiosos que han volgut redescobrir l'origen d'allò que mengem directament de la mà dels seus productors. La jornada a Can Bordoi començava amb la formació de grups de visita guiada per la granja, on els visitants han pogut conèixer de ben a prop el procés de tractament de la llet i la producció dels seus formatges. Els productes de la Masia estan elaborats a partir de la llet de vaca i de cabra, animals que s'alimenten del farratge i els pinsos de la mateixa granja. A l'acabar la visita han pogut degustar i comprar els productes de la casa i gaudir de l'entorn rural. Aquesta primera edició ha estat tot un èxit. Han estat 3 dies amb una afluència contínua de gent que s'ha mantingut inclús el dissabte, tot i la pluja.